el tema dels contextos femenins. I que a mi és un dels punts que em molesta més de la política que tenim en el nostre país, no? Que estem en contextos i en espais molt masculinitzats, molt. On les dones, doncs, ens veiem obligades... Ara. On les dones ens veiem obligades això, a fer grans intervencions, a ponderar, a dictar càtedra... I no som així, en els nostres espais quotidians no som així. Però, a vegades, no, per intentar tenir un espai, emulem la masculinitat i caiem en el parany. I per tant, jo ara posant-me aquí enrotllant me sento més còmode, me sento més a gust, veig les cares de les persones amb qui he de parlar i em sento millor. No? Aquest és un tema. Jo crec que bueno, totes tres heu presentat coses molt interessants. Hi ha una qüestió, l'estat del benestar té cara de dona. Totes les polítiques de benestar social tenen a veure amb les feminitats. L'educació, cada vegada em dedico al camp de l'educació, som més dones que eduquem, no? Per tant, retallada a l'educació, en el fons també és castigar l'excés de presència i influència de la nostra mirada. En temes de salut, el tenir cura, també som moltes dones, i no només dones, perquè jo també sóc de les que lluito per la igualtat i considero que els valors de masculinitat i feminitat els portem tots a dintre, i els homes n'han capat una part i les dones n'hem capat una altra, de part. Però bé, penso que també la sanitat, per tant, és un altre aspecte molt relacionat amb el tema de gènere i amb el tema de dones i de feminitat, per tant, també clatellada, i amb el tema doncs, de les prestacions cap a les persones grans, no? I tot el que són les pensions, bueno, aquí també sabem que les que viuen més són les dones, no? I una vegada més doncs, càstig cap a les dones. Jo ho llegeixo també, no només, en clau, de gènere, no? El retallar l'estat del benestar també indirectament és estar retallant doncs, que les dones havíem anat progressant i diguéssim, i introduint-nos molt gràcies a la salut, l'educació i les pensions i per tant ens toca tornar a baixar en el nostre lloc, no? És una mirada molt masculina també la de retallar amb drets socials, no? Vaig tenir la sort d'estar al Fòrum Social Mundial de Bombai i en allà hi anava per temes de gènere i a mi em van impressionar les dones asiàtiques que es mobilitzaven, les dones africanes, no? Perquè deien, mireu, les dones ho podem fer tot, doncs ho fem tot i ja passem dels homes, no? Jo estic d'acord que hem d'anar de bracet amb els homes, és veritat, però... qui no s'hi apunta, ho sento. No, o sigui, el que no podem fer és treballar per nosaltres i pels homes. No podem, jo no estic d'acord, no? I ja hem donat prou la mà, hem donat prou facilitats. D'acord, treballem per la igualtat, però homes, moveu-vos, espavileu-vos i escolta'm, ja estem tipes de fer-ho tot, no? Bueno, en aquest sentit, jo celebro molt doncs, que hàgiu volgut organitzar aquest acte aquí. Penso que els discursos de gènere, no sé, han de continuar existint perquè és que estem fent passos brutalment endarrere. Estic molt d'acord amb això que des de les barreres invisibles tenim moltes portes obertes, però existeixen unes barreres que ens posem nosaltres mateixes també i que no les volem veure i que hem de continuar lluitant. És que una dona sense lluita, gairebé jo diria que ja no som una dona, no? La portem incorporada. Doncs, bueno, practiquem-la i els homes que ens vulgueu seguir, doncs encantades. I si no, ho farem. Digui, digui. Jo? Sí, sí.